Divendres passat va tindre lloc la inauguració d'una nova edició de l'exposició del Ninot. Per quart any consecutiu, el Museu de les Ciències Príncep Felip acull una de les exposicions més visitades de València, que celebra des de l'any 1934, impulsada per l'artista faller Regino Mas. L'alcalde de València, el regidor de Cultura Festiva i president de Junta Central Fallera i les falleres majors de València, Marina Cibera i Sara Larrazábal, al costat de representants del Gremi d'Artistes Fallers, inauguraven l'exposició del Ninot. A la inauguració, a més, no han volgut faltar els diferents representants dels partits polítics de la ciutat, el director de la Ciutat de les Arts i les Ciències, Enric Vidal, així com diferents personalitats del món faller, que han realitzat el primer recorregut per gaudir del gran treball que han presentat les diferents comissions falleres. Entre les figures, que es troben repartides en els més de 3.600 metres, enguany destaquen les dedicades al centenari del València Club de Futbol, a la Verge dels Desemparats, en la secció infantil, i, com no, les dedicades a enaltir el paper de la dona dins de la festa fallera i fora d'ella. També cal destacar la crítica social i la solidaritat, especialment en la secció infantil. A més, enguany no falten les figures en les quals els iaios són els veritables protagonistes, ja siga disfressant-se de Halloween, cuidant animals en Hawaii o representant la típica escena valenciana en una cuina o aixint a piscar en els nets. L'exposició del Ninot estarà oberta fins els pròxims dies 14 i 15 de març, quan es comunica el veredicte que salvarà un ninot infantil i un altre gran de les flames. Serà també aleshores quan els membres de les diferents comissions falleres de València podran desplaçar-se fins al Museu Príncep Felip per replegar els seus ninots.